Hola, què tal? Benvinguts a l'Entre 3, un programa, com vostès ja saben, pretén ser una conversa a tres bandes, Mariona. Així doncs, una setmana més, el Quico i jo intentarem tafanejar sobre la vida personal i professional d'un personatge prou conegut per la ciutat. Avui, però, els hem preparat un menú força especial. I no hi ha menú sense ingredients. I com a principal ingredient d'avui tindrem el xef Artur Martínez, estrella Michelin i xef del restaurant El Capritx. Comencem? Comencem. Som-hi. Doncs sí, comencem i ho farem saludant primer l'Artur Martínez. Artur, gràcies per seguir. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Un plaer, com sempre. Comencem sempre el programa explicant una mica, ja saben els espectadors, que ambientem el color amb unes boles i demanem al convidat que ens esculli un color. Tu has triat aquest blau? Sí, senyor. Per què? Perquè, primer perquè va amb la portada del llibre i anava fantàstic amb aquest cel, i perquè em dona molta tranquil·litat. Em recorda aquest cel totalment net, no? I aporta aquest matís natural que intento que m'acompanyi sempre, no? Per tant, avui el blau del cel, al plató. Blau del cel. Estarem tranquils. I l'altra cosa que demanem és que ens portin un objecte que signifiqui pel convidat alguna cosa especial. Nosaltres estem una mica espantats, primera, perquè no ens n'has portat un, sinó que ens has portat diversos, i segona, perquè ens n'has portat dos de bastant perillosos. Explica una mica per què ens has dut tot això. Doncs mira, us he portat, en primer lloc, els primers llibres de cuina que vaig fugejar, no? Que vaig tafanejar de ben petit, i són llibres de cuina que col·leccionaven els meus pares. I aquests llibres de cuina que abans s'havien de col·leccionar, i sempre els tinc i de vegades els torno a mirar i m'inspiro. I després, els primers ganivets que jo vaig veure ja porulant pel bar i per casa, aquests ganivets tenen, el gran té uns 55 anys i l'altre té uns 40 anys. Deixa'm desvetllar un secret, perquè si no rebento. Ara que parles de ganivets, ja entrarem en matèria, vale. Però en el teu restaurant, en El Capritx, no hi ha ganivets a les taules. Vale, hi han, però no s'utilitzen per res. No s'utilitza. I això? Això, nosaltres vam decidir fer un tipus de cuina on el client hagués de treballar ben poc. I aleshores els plats estan totalment dosificats, tallats, i a més expliquem com s'han de menjar. I ens agrada molt jugar amb altres estris, amb pinces, amb les mans, per exemple. Amb les mans? Sí, sí, sí. També hi ha alguna pregunta relacionada amb les mans que ja la farem més endavant. Per tant, entrem en matèria, comencem elaborant la nostra recepta, o si més no, la recepta de la teva vida. Hi ha molts ingredients a la teva vida, perquè la veritat és que no pares de fer coses, ets incansable, ets constant, ets tenaç, ets vital, però podríem dir que el teu primer aperitiu, el teu primer tast amb la vida ja va ser de ben petit, perquè tu vas créixer i néixer entre fogons ja, no? Com recordes aquella etapa? Doncs recordo la meva infantesa absolutament entre fogons, jo vaig créixer en un bar. De fet, recordo el pare em venia a buscar a l'escola, baixava de l'escola cap al bar, i ja em trobava a la taula ben parada, amb un mantell d'aquests de quadres, sí. Havia cuinat l'àvia, i després de l'escola, a partir de les 5, exactament igual. Vull dir, jo he jugat als magatzems, he jugat al restaurant, que era el bar, i m'he criat amb aquell ambient. I ja tenies clar des de petit que volies ser cuiner? No. Gens? Gens. I quan ho vas tenir clar? Aquesta tradició jo l'he utilitzat més tard i n'hem aprofitat més tard, però jo no tenia intenció de dedicar-me a la cuina. Vaja. Va ser per un fracàs, a nivell formatiu al BUP, que no anava ni a classe, i aleshores el pare em va fer un ultimàtum. Em va dir, o vas a la Jubiat o vens amb mi al bar. I jo amb 16 anys vaig dir, a la Jubiat, no ho tenia ben clar. I a partir d'aquí hi ha una petita anècdota que ja em va apassionar, no? I van aflorir tots aquests records d'infantesa, ja van aflorar. I recordo que les primeres notes que vaig portar a casa
Van ser tots excel·lents, menys dos notables, 13 assignatures. Uau. I el pare no s'ho va creure, va pensar que les havia falsificat i l'endemà em va acompanyar a visitar el tutor perquè pensava que les havia falsificat. Perquè l'experiència de quan jo estava bub i a l'escola doncs, no era gaire bona. I quan va sortir va veure que no, que eren veritat? Estava supercontent. Home, la cara del teu pare suposo que la recordes, no? Sí, absolutament. I és una anècdota que guardo molt entranyable perquè home, va canviar absolutament, òbviament, la vida. No? Per tant, un fracàs va fer que... Anéssim a l'èxit. No? Sí, exacte. I d'aquesta etapa a l'escola Joviat, el 93 al 98, a partir d'aquí va començar, podríem dir, un camí de roses, no pel color de l'americà. Va ser cap de cuina del Festival del Festival Grec de Barcelona, l'any 98. També vas, amb 22 anys, vas guanyar el 13è concurs de cuina per joves cuiners de Catalunya. Va ser professor al Masnou de cuina, vas anar a Madrid i va ser xef executiu del grup Vips. I segurament milions de coses que ens deixem. I l'any 2002 és quan comences aquesta aventura amb els teus pares, el teu germà Juanjo, i és quan munteu el Capritx. Com recordes, com veus així ara, han passat tota aquesta trajectòria? Doncs, home, ens ho hem currat molt, eh? De fet, sí que és cert que vam començar a rebre èxit molt jove, jo amb 22 anys ja era campió de Catalunya, joves cuiners, i amb 24 anys estava de xef executiu del grup Vips amb una remuneració, amb un sou brutal. I la veritat que va haver un moment en què jo necessitava doncs, fer cuina, perquè jo feia tot el tema doncs, d'I+D, no? Estava molt en un laboratori, entre cometes. Tenia moltes ganes de sentir un altre cop els serveis, no? aquestes sensacions del directe. No? I vaig tornar al bar, doncs estava tancat perquè els avis s'havien fet grans i vam transformar l'antic El Buen Gusto amb el restaurant Capritx. I la veritat que ha estat una... Ara, clar, estem en una posició molt maca, però jo sempre ho explico. Nosaltres hem picat molta pedra i hem passat moltes dificultats. Que potser si no és així no s'arriba a l'èxit, no? Com a mínim no es valora l'èxit, no? Es pot arribar, però nosaltres el valorem d'una forma especial perquè vam partir de recursos propis, sempre explico el mateix. El Capritx fa 10 anys feien patates braves i entrepans de llom. Són molt dignes, però la diferència és brutal. I tot ha estat gràcies a recursos propis, recursos d'un petit establiment perifèric a Terrassa. No? Però aquesta evolució també és la que dona una certa visió després a l'hora de posar-se davant d'un restaurant com el Capritx. Continuem amb la teva trajectòria. Ens n'anem a l'any 2006, que també és un any important. Obteniu el Premi Cambra a la Innovació i sou membres fundadors del col·lectiu Cuina Vallès, un grup de restaurants del Vallès Occidental que defenseu i promocioneu tot el que tenim en el territori, que és molt, i que després també parlarem del llibre, que justament va per aquest camí. Són importants els premis? Després també parlarem de l'estrella Michelin, però són importants realment? Mira, són importants, sobretot en el nostre cas. Torno a dir, quan ho estàs passant malament, perquè al principi és que no venia ningú, i clar, tu donaves molt i rebies molt poc, no? Clar. I a més, la paradoxa era que la crítica deia que ho feies molt bé, però en canvi els clients no venien, no? Per tant, aquests premis, aquests guardons que han caigut doncs, cronològicament, ens han servit com una empenta molt important, no? per continuar, no? Ens han ajudat en moments difícils. I la veritat que, òbviament, el premi més important és estar tu satisfet, en primer lloc. En segon lloc, aquells clients que et visiten i que es gasten els calés i que dediquen el seu temps i que confien en tu, aquests no els pots fallar. Però, òbviament, un premi, hi haurà gent que digui que no, eh? Però per nosaltres han estat importants perquè ens han ajudat a continuar endavant. No? Uh-huh. Ja que parlem de premis, anem a l'estrella. Sí, el 2010 que vas rebre aquesta primera estrella Michelin, què va suposar per vosaltres? Va suposar un punt d'inflexió en el restaurant? Va suposar, clar, un abans i un després. Va ser el canvi. Mira, nosaltres, abans que ens donessin l'estrella, és a dir, si no ens donen l'estrella, jo crec que haguéssim aguantat un parell, tres anys més. Sí? Per una senzilla raó, perquè alguna cosa havíem de fer alguna cosa. L'estrella va suposar, malauradament, o per sort o per desgràcia, no? Una estrella Michelin porta molta gent, mou doncs, a molts aficionats, et dona a conèixer, et posa ja a la palestra, no? I veritablement va ser, nosaltres li devem molt amb aquesta estrella, perquè a més vam ser la gran sorpresa de la guia del 2010, perquè poca gent sabia el que havia passat, el que s'havia cuinat a Terrassa, no? I per tant doncs, va ser important. De fet, hi ha una anècdota que jo sempre l'explico, que la nit que ens van donar l'estrella Michelin, aquell dijous, si no m'equivoco, 24 de novembre del 2010,
nosaltres vam fer un zero al restaurant, o sigui, no tenien cap client. Ens van trucar a una periodista gastronòmica per felicitar-nos, jo, clar, no m'ho creia. La qüestió és que va començar a sonar el telèfon i vam estar 8 mesos i mig omplint cada servei. Cada servei, vull dir, de dimarts a dissabtes, migdies i vespre. A partir del 25, això? A partir, o sigui, clar, i va ser... És curiosíssim, sí, no, clar, i va ser un xoc per nosaltres, perquè a més, la Guia Michelin no t'avisa, lògicament, no? Però en el nostre cas teníem una estructura molt limitada, no? A nivell de personal, clar, venia poca gent, i aleshores estava jo sol a la cuina, amb una Karima, que és la noia que frega, i un cambrer, això és el que teníem. Clar, això ho teníem per servir el volum de clients que teníem. L'endemà doncs, passem de tenir els 4 clients que tenim sempre doncs, a tenir 15, 16. No? Doncs van ser 3 mesos molt durs perquè vam haver de portar personal, formar-lo, adaptar-nos a aquest volum tan continuat de feina i va ser molt gratificant, però molt dur. Molt dur. I el dia que veu rebre l'inspector, la persona aquesta que examina, o no sé si és un inspector, el de l'Estrella sí, Michelin, sabíeu que el veu notar que era? No. A veure, de vegades tens sospites. Penseu que hi ha uns 14 inspectors per tot Espanya, sí. I tu sospites, però mai tens la certesa. Sí que és cert que hi ha vegades que s'identifiquen. En el nostre cas s'han identificat 3 vegades en tots aquests anys. Nosaltres sortíem a la Guia Michelin des de l'any 2005 i la Guia Michelin el que valora la regularitat. Òbviament, un missatge, unes característiques, una qualitat, tot el que vulguis, però una regularitat. Ells són amants de la regularitat. No volen que els seus lectors tinguin sorpreses, no? I aleshores des del 2005 anem sortint a la guia. Però clar, et ve una persona sola, però d'aquests ens trobem que hi ha empresaris que estan a Terrassa i que venen, o gent particular, mai estàs segur, no? El que tens sospites per la forma de comportar-se, no? Per el nivell d'observació, per les preguntes que fan, no? Però mai tens aquesta... Però nosaltres, de veritat, és un tòpic, nosaltres... Per nosaltres tots són estrelles Michelin, perquè qui no escriu per una guia Michelin, té un blog o practica el boca a orella, per nosaltres és molt important, no? Complir expectatives de tothom. Anirem per la segona, per això? La segona i la primera jo crec que són conseqüència d'una feina i no ha de ser mai l'objectiu, mai. I jo tinc un gran problema, soc una persona molt inconformista i soc una persona molt perfeccionista. I dic un problema perquè de vegades això et comporta sempre infeliç. Depèn de la mesura com ho dosifiquis. Una obsessió, perquè de vegades no et permet gaudir del moment que estàs vivint, sinó que estàs pensant en el que pots arribar a fer. No? I jo els límits, de veritat, me'ls marco jo. I crec que tenim molt marge de millora i tenim moltes possibilitats, moltes coses a demostrar. Amb la mesura que faci realitat aquest augment i aquesta recerca cap a la qualitat més absoluta, doncs jo crec que aniran caient guardons. Però és difícil, és un món molt difícil. Des de la vessant de cuiner, el que us he explicat, com a empresari, doncs fantàstic. Fantàstic. I justament acaba de ser escollit... El passat divendres, justament vam poder veure en el País. Pel Viajero del País vas ser escollit com un dels 10 xefs més prometedors de l'Estat. Sí, sí, la veritat, estem molt contents perquè la crítica... ens està tractant meravellosament. De fet, també fa un parell de mesos doncs un crític molt important d'aquest país va fer una crítica fantàstica i va dir que els nostres brous, els brous que fem allà, són els millors d'Espanya. No? I la veritat que hem aconseguit aquestes mancances a nivell logístic i d'espais i tot això, i aquesta trajectòria nostra, ha fet que siguem capaços de fer una gastronomia molt diferent i una gastronomia molt pròpia. I això és el que valoren. No? Anem a parlar del llibre. El tenim aquí, que ens acompanya amb aquest cel blau, La cuina del Vallès Occidental. Una setmana abans de Sant Jordi es va presentar en societat aquí a la nostra ciutat. El dia de Sant Jordi suposo que hauria signar-ne uns quants, ara en parlarem. Però tenim aquest llibre, repeteixo, La cuina del Vallès Occidental, l'expedició gastronòmica de l'Artur Martínez. Per què aquest llibre, Artur? Calia, què és, què hi trobem a dir? Doncs aquest és un llibre extremadament romàntic, no? Això és una declaració d'amor, de veritat, cap al territori i cap a aquells romàntics i aquells herois que en un món com l'actual i en una època com l'actual doncs, lluiten per fer sobreviure una activitat que és indispensable en qualsevol territori, com pot ser la ramaderia, com pot ser l'agricultura, en un territori on nosaltres havíem tingut moltíssima tradició. No?
Per tant, fixa't tu que el normal és que un cuiner primer faci un llibre sobre la seva cuina, sobre el seu restaurant. Sí. Jo tenia sempre aquesta convicció, perquè a més és el primer llibre. A mi em va costar molt, quan vaig començar a apostar per aquest producte de proximitat i per aquests productors, trobar referències. Vam haver de fer molta recerca perquè no hi havia referències. No? I jo el que vull pretendre amb aquest llibre és que sigui una eina tant per als professionals com per la gent de casa i els comerciants, perquè tinguin aquesta recuperació de productes i comencin a poder treballar-los, perquè amb cada producte i productor està la seva adreça, el telèfon del productor, sí, perquè es puguin posar en contacte i perquè aquesta gastronomia tan nostra pugui arribar, doncs, a la cuina més casolana. No? També porta algunes receptes per a aquells espectadors que diguin: home, jo vull fer el tafaner amb productes, com dèiem, d'aquí, de territori. Hem de dir que ha estat editat també per Momentum Editors. El dia de Sant Jordi, molts llibres va signar. Com vas acabar de canyell? Vaig acabar cansat, però jo tinc molta canya. Jo això segur. Haver signat... sí, això seguríssim. Sant Jordi havia de durar 10 mesos. No? La veritat que la rebuda que vam tenir i l'interès de la gent va ser espectacular. A més, jo crec que al marge del llibre sobta molt la portada, perquè, clar, quan parlem de la cuina del Vallès Occidental, no l'acostumem a associar a un paisatge, no l'acostumem a associar a un espai natural, no? Parlem del Vallès Occidental i ràpidament pensem en Terrassa i Sabadell, poblacions demogràficament importants i molt ciment i molta indústria, però tenim un tresor extraordinari com som. Tenim dos parcs naturals a la nostra comarca, però el més proper per mi és el Parc Natural de Sant Llorenç Amunt. I sobta molt, no? Perquè el que volíem impregnar és associar aquesta cuina amb la natura que ens rodeja, no? I que no veiem, malauradament. Doncs ara ens toca conèixer-la des de casa, perquè jo crec que farem un bon exercici també pedagògic. No t'has prou que la gent coneix la gastronomia i els productes del Vallès? La gent ho coneix? Cada cop més. Òbviament falta molt, Però si tirem la vista enrere, fa 5 anys, veritablement no es coneixia res. Coneixia la mongeta del ganxet i para de comptar, no? De fet, és curiós perquè tenim actius i atributs que la gent els consumeix. Per exemple, a Terrassa hi ha dos pastissos molt tradicionals, com són, doncs, bueno, de fet, hi ha tres, no? Però el Dàcar, sí, i el Cardinal són pastissos, sí, molt arrelats a la nostra, sí, a la nostra, no sé, quotidianitat, no? Sí. Com a mínim són pastissos de celebració, com sobretot el Cardinal. I hem de saber que aquells pastissos són pràcticament exclusius de la nostra ciutat, perquè tu vas a altra ciutat i demanes un Cardinal o demanes un Dàcar i difícilment els tenen, no? Per tant, hi ha productes que desconeixem i que no els utilitzem perquè els desconeixem, i d'altres que els coneixem però no els valorem prou. No? I de fet, tenim, ja et dic, tenim productes extraordinaris. Bueno, la nostra comarca fa cava, fa cerveses, fa oli, però a més amb varietats autòctones. I bons i de qualitat, i per, sí, tant, doncs, hem d'entrar, com dèiem, en aquest llibre fantàstic. Entrem al Capritx, per entrem això, al Capritx, ara? Entrem al Capritx, perquè una de les peculiaritats que té el Capritx és que té només 5 taules, són 12 a 14 persones de comensals. Us heu plantejat créixer, ampliar el negoci, ampliar el restaurant? Sí, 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 ara toca. Després de 10 anys, ja fa un any que estem treballant en un petit gran canvi, no? Perquè, de fet, el gran mèrit nostre no és la cuina que fem ni els èxits que hem aconseguit, sinó el gran mèrit nostre és haver fet el que hem fet amb el que tenim, no? I tenim molt poc, molt poc. Ara ens mereixem a tenir igualtat de condicions amb els altres restaurants que juguen al mateix joc que nosaltres, no? I un cop donem aquest pas, jo estic segur que multiplicarem per molt el nivell de satisfacció dels clients i fins i tot sorprendrem molt amb una posada en escena, no?, també. Òbviament, aquest Capritx serà un museu perquè el que ha significat, i òbviament és casa meva, casa nostra, però alguna cosa hem de fer, i de fet estem treballant per ampliar, cuidado, ampliar. Jo el que vull és un restaurant per 25-30 comensals. Clar, això és molt poc, però quasi triplicar la miniatura de restaurant que tenim. No? O sigui, s'entén que el Capritx actual passarà a museu, pel que entenem, i s'obriria un nou local. Aquí busquen el titular. Molt bé, molt bé, Quico. Cap on anirà això? Serà un museu viu, és a dir, continuarà com a tal. I el que necessitem és un nou espai per que la nostra cuina pugui evolucionar el que pot evolucionar. Fins on ens pots explicar de tot això? Doncs que en principi està molt, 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 molt proper doncs, ubicar-nos al centre, en un espai molt important per la ciutat. Uau. I que el que sí puc dir que el projecte no és un projecte qualsevol, és un projecte innovador i és un projecte del qual no hi ha cap cosa que se li assembli a tot l'estat. Això és el que puc dir.
De fet, sempre quan Artur fa alguna cosa és allò excepcional, perquè de fet ara parlàvem també del Capritx, que probablement és el restaurant més petit que té Estrella Michelin. Sí. La cuina també és petita, com et mous allà dintre la cuina? Amb molt d'ordre, molta coordinació. I de fet, la nostra cuina, la nostra forma de cuina, es va adaptar a les nostres possibilitats d'espais. És a dir, jo crec que la gran revolució a la nostra forma de cuinar va ser admetre les limitacions que teníem, i en comptes de fer d'això un tret negatiu, fer-ho tot el contrari. És a dir, això és el que ens diferencia de la resta, no? I per tant, aquella ubicació, aquell espai petit, allò, havíem de buscar aquesta personalitat, perquè ningú té aquelles característiques, nosaltres sí. Per tant, vam haver de fer plats molt pràctics, molt nets, vam eliminar tots els elements superflus que habitualment posàvem, com flors que no serveixen per res, com... Bueno, ara es mengen les flors algunes. No, però una flor si té sentit, però sempre un sentit organolèptic, mai estètic, doncs cap problema, no? Una característica de la nostra cuina és que només acostumem a utilitzar els mínims ingredients possibles, 3 ingredients màxim per plat. I això va ser conseqüència de que no podíem estar cuinant molt de temps un plat allà a la cuina, perquè la cuina és molt petita i havien de sortir. No? Anem una mica a conèixer el personatge. Resposta ràpida, no? Que diem. Vinga, quina por. Va. Això fa por, eh? El teu plat preferit, un, ràpid. No és un plat. Preguntareu després producte o... Bueno, pots dir o plat o producte, va, plat o producte. És que tinc molts. És que, mira, de plat són unes mongetes que fa la meva mare, unes mongetes vermelles d'aquestes que li fot de tot. Oh, que bo! Qualsevol plat de cullera, jo soc molt d'allò. I de producte, mira, sens dubte hi ha un que sobresurt, que és el pernil ibèric, que això... Això és irresistible. Quan hi hagi un bon pernil... Jo és que podria viure amb això i amb vi. Jo també. Jo diria, això, un pernil i el vi. El vi és indispensable per mi. Hi ha algun element, ingredient, que no t'agradi? No. Que dius, no m'agrada això. M'agraden tots, de fet, i tots, i quan dic tots és tots. Però possiblement el que no utilitzo, productes primer molt cars, perquè el nostre restaurant també es caracteritza per apostar per productes quotidians, humils, sorprendre des d'aquesta vessant, i òbviament cap producte, hi ha una cosa que ho diu molt, que és la temporalitat, és a dir, cuino, sóc un radical de les temporades. De les temporades, vull dir, quan el producte està en un moment òptim de consum, de maduració, és quan el cuino. Ho diu molt als restaurants, quan veig carta, em trobo espàrrecs a l'hivern i jo què sé. Doncs res, ser temporals. A casa teva cuines tu? Qui cuina? Quan estic, cuino jo. Quan estàs, cuines tu. Això vol dir que estic molt poc. I abans ens deies que de petit tu havies crescut entre fogons. Els teus fills els deixes entrar a la cuina? Ajuden? Sí. M'agradaria que entressin més per això, però no per seguir la saga, sinó perquè estan per allà germans. Tenen altres coses. Sí. Anem no sé si es fa una d'allò de bones maneres, sucar pa està mal vist, però es pot sucar pa, s'ha de sucar pa. Quan hi ha un bon suc i el veus allà i t'està demanant que el mengis, es pot fer? No està mal vist i és obligatori. Perfecte. És obligatori, si no ens hem de sentir malament. No, aquest és un problema, i amb el nou projecte, quan dic que és revolucionari, va cap aquí. L'experiència ha de ser desinhibidora, no ha de cohibir, és a dir, no hem d'estar mai cohibits en un restaurant i fer el que no fem habitualment, òbviament mantenint les formes, perquè a casa podem fer coses, no? Però sucar pa és l'essència de la gastronomia. I endur-se el menjar, les restes del menjar o del vi a casa? Això abans estava mal vist, ara hi ha gent cap a la crisi, hi ha gent que ho va fent més. Això ho veus bé? Del vi ho veig bé, en la mesura que, òbviament, aquell article l'hem pagat i, a més, el podem continuar gaudint. Jo animo la gent que mai es deixi l'ampolla, mitja ampolla, ni tres quarts, ni vergonya, ni històries, això es gaudeix després. I en el cas del menjar, home, jo el que hem de procurar és que no s'obri menjar. Això és el que... intentar que no s'obri. Si s'obre, per suposat, però de veritat intenta que no s'obri. Anem a les últimes, que s'acaba el temps. Les últimes preguntes. Sí? Algun referent culinari per tu? Tinc moltíssims, molts. Aquí em posaré un compromís perquè Adrià, Joan Roca, Carme Ruscalleda... Hi ha grans noms, eh? I tu també formes part d'aquests grans. Moltíssim. Deixa'm una curiositat. A la web et presentes, en una de les presentacions que surt a la web, diu la frase: preferim la simplicitat reflexionada a la complexitat forçada. Això què vol dir? Això defineix absolutament la nostra cuina. Això vol dir que nosaltres fem una cuina essencial, que jo prefereixo una simplicitat que sigui molt reflexionada, és a dir, plats senzills, aparentment, que no haver de demostrar el bo que soc aportant tècniques i conceptes que no porten res al plat.
Vull dir, normalment, malauradament, la cuina, l'alta cuina gastronòmica, doncs afegeix molts ingredients que a vegades no porten res. Última per tu. Última per mi, si no haguessis estat, però molt breu, Artur, si no haguessis estat cuiner, què t'hagués agradat ser? Abans deies als inicis, però què t'hagués agradat? Cambrer. Tot queda entre cuines. Doncs. Tot queda entre cuines, ho deixem aquí. Doncs molt bé, ho deixem aquí, Artur, moltes gràcies, perquè ens has deixat una mica amb la incògnita d'aquest gran projecte revolucionador. Però ho seguirem, ho seguirem. El lloc no ens l'has dit, suposo que de moment no es pot dir, però la data, més o menys, cap on poden anar els trets? Intentarem que sigui primer trimestre de l'any que ve. Va, molt bé, doncs estarem pendents per celebrar alguna cosa l'any que ve. Gràcies, Artur, i gràcies també als nostres espectadors que han seguit aquesta conversa a tres bandes. Ho deixem aquí, tornem la setmana vinent. Bona setmana, que vagi molt bé. Adéu-siau. Bona setmana, adéu-siau. Gràcies.